Quan nosaltres parlem d'estructures d'estat per ajudar els nostres ciutadans, ens referim precisament a això. Però no, no tot un seguit només de mesures i de partides pressupostàries, sinó ens referim a ser capaços de crear marcs legals que generin drets i eines eficaces pels ciutadans o al servei dels ciutadans més vulnerables. Tanmateix, també hem de dir que, vistes les experiències anteriors, això no serà possible fins que no tinguem la capacitat plena de decidir per nosaltres mateixos. Perquè quan hem intentat legislar, i això va pel senyor Rafael López, pel senyor diputat, quan hem intentat legislar en matèria de pobresa energètica o segones oportunitats, se'ns ha negat i se'ns ha barrat el pas. Senyor president, no volem ningú al carrer, volem que tothom tingui els serveis bàsics i essencials. I la utilitat del procés que estem fent junts és exactament aquesta. Perquè només podrem de debò quan ens decidim a poder-ho tot.